Mireu com ara som en el següent poema, raïls i més raïls. Abans es tractava del vaixell, d'una ruta oberta, tot i que es conservava el record d'ella, de l'aventura viscuda, de l'experiència passada, que deixava una marca, que deixava una empremta en la memòria. Ara tornem a trobar un element amb el qual no ens havíem creuat des del principi del poemari. És el món de la màquina, de la velocitat, de la ciutat. És raïls i més raïls. D'alguna manera sembla que tornem a recuperar aquest món futurista, avantguardista, que havíem abandonat per situar-nos en aquell jardí Arcàdia feliç de l'amor, aquell món del jardí de flors i fruits i arbres i primavera i ocells, etc. Després d'aquest Edèn amorós, ara tornem altre cop a la ciutat a través d'aquests raïls i més raïls. Però es manté el record d'ella, fixeu-vos-hi, raïls i més raïls i més raïls, altre cop amb aquest vers trencat de paraules en llibertat pròpies del futurisme, de la velocitat, del món de la màquina. La xemeneia fa el seu nom blanc en marxa, és a dir, fins i tot els elements de màquina, els elements electrònics o el que sigui, aquests elements avantguardistes i futuristes, tenen la petjada, tenen l'ombra, el senyal d'ella, fan el seu nom. I una mica més avall, si xiula fort, penso que m'ha cridat. És a dir, la xemeneia del tren, quan sona, sembla que emeti el nom d'ella, sembla que cridi, que sigui ella que cridi, que sigui la seva veu. Per tant, s'estan d'alguna manera fusionant els dos elements. Mireu els últims versos, com diu: i ara imagino el seu bes i el seu braç, i és sols l'agulla dels raïls i la màquina, més raïls que vols d'ocell, la matinada clara. És a dir, en aquest moment de despertar, retorna al punt d'origen, a la ciutat, i són raïls i més raïls. Ja no hi ha vols d'ocell. De totes maneres, encara va imaginant el braç d'ella, el bes d'ella. Per tant, és l'adéu d'aquesta aventura amorosa, al final, el tancament d'aquesta aventura amorosa, però mireu com amb la tanca, que torna a ser una altra composició d'origen japonès, com el haiku, aquesta tanca, amb uns versos molt breus, insinua el que abans us deia. El camí, però, no és tancat, no s'ha arribat a cap final, no és un rumb que s'hagi estroncat. Segueix i segueix amb absoluta llibertat. És aquesta vida en majúscula que mai no s'atura. Mireu què fa aquesta tanca amb uns versos molt breus. L'altra banda de la serra té un encís que no he dit mai, per la joia que m'espera, cada pi em dóna la mà. Altre cop recuperem aquest món natural i el que encara no està explorat és l'altra banda de la serra. L'aventura encara està per obrir, perquè n'hi ha moltes d'aventures i l'una s'acaba però s'obre a les portes de l'altra. És l'altra banda de la serra i té un encant, un encís que encara he de descobrir. Per tant, sempre hi ha més vida, un altre amor, noves aventures. I per això sempre hi ha un jardí, un bosc, un pi que dona la mà. És a dir, tot el món convida, com la matinada, com els ocells, com les flors, com els arbres. Cada pi dona la mà. Per tant, serà company de viatge i tornaré a experimentar el goig, la joia i el delit de viure. Aquest seria el missatge central del poema, tot però focalitzat en l'amor d'un amant expert que introdueix en aquesta aventura de seducció i de plaer aquella jove verge inexperta, Poncella, que a poc es va obrint com una flor a les mans del mestre. Fins aquí.